Són les víctimes del darrer naufragi ocorregut a la Mediterrània. 74 persones han mort a les costes de Líbia quan intentaven arribar a Europa. Els cossos han aparegut davant les platges de la ciutat de Zawiya, a 150 quilòmetres de la frontera amb Tunísia. Els localitzaren cooperants de la Mitja Lluna Roja de Líbia. Segons aquesta organització, sembla que es tracta d'un grup de persones que embarcaren fa dos dies a una barca inflable amb 36 persones més, de les quals no se sap res. Una tercera part dels immigrants eren dones i també hi havia molts infants de diferents nacionalitats africanes. El candidat oficialista a la presidència de l'Equador, Lenín Moreno, ha aconseguit